Els sis candidats arribaven al vespre als estudis de TV3 per participar en l'únic debat a sis de la campanya electoral. Tots sis van confrontar les seves propostes electorals a la recerca del vot dels indecisos. Convergència i Unió confien ser per tercera vegada la força més votada i ahir Artur Mas va demanar al candidat socialista José Montilla que faciliti la seva investidura per no haver de dependre del vot del Partit Popular. Montilla, però, es va negar a votar favorablement en cas que sí ho guanyi les eleccions. Tots dos candidats es tornaran a veure les cares demà, un cop s'han posat d'acord per debatre cara a cara i en català sobre les dues diferents opcions de govern que proposen. De fet, durant el debat, Montilla proposava per sorpresa a Mas que acceptés la celebració del debat i la resposta del candidat nacionalista encara era més suggerent. L'emplaçava a fer-ho allà mateix un cop acabés el debat a sis. Li proposo fer-ne un en català, allà on vulgui i quan vulgui. Els catalans tenen dret a saber el que proposem de cares precisament al seu futur. Si vostè vol fer un debat, vostè sap que nosaltres estem sempre disposats, tornin a la taula de negociació, el podem fer quan vulguin, fins i tot, si m'ho permet, si vostè el considera bé, ens podríem quedar ara mateix i el continuem. Finalment serà demà per TV3 a partir de 11:45 del vespre. Un cara a cara que la resta de candidats no aprova perquè, diuen, el bipartidisme no és el sistema que més s'apropa a l'opinió dels ciutadans. El concert econòmic és la principal proposta econòmica que ha fet Convergència i Unió de cara a la propera legislatura. I aquest punt va ser precisament el que va utilitzar Joan Puigcercós per demanar a Artur Mas un compromís ferm amb el país. Si no hi ha concert, serà moment de convocar un referèndum per la independència. Si vostè està d'acord de dir, anem a fer el concert. Si aconseguim el concert, escolti, millor, perfecte per Catalunya. És un gran pas. Però si les portes estan tancades, senyor Mas, jo li responc. Comprometis... A dir, quan tornem farem un referèndum d'independència de Catalunya. Jo li responc. El tema del referèndum, si el problema no és si es fa o no es fa, si el problema és si el guanyem o no el guanyem. Esperi's un moment. Vostè està disposat a fer un referèndum per perdre? De veritat? Vostè sap quantes derrotes té acumulades Catalunya en aquest sentit? Vostè creu que hem d'anar a perdre i a més anar a dividir el país? José Montilla, Alicia Sánchez Camacho i Albert Rivera es van posicionar en contra del concert econòmic i també del referèndum, mentre que Joan Herrera va explicar que el Tribunal Constitucional no trigaria a tombar aquestes propostes. La immigració ordenada és una de les màximes que el Partit Popular porta al programa electoral. Ahir la candidata del PP va haver de defensar les idees del partit davant les crítiques de la resta de forces parlamentàries. José Montilla va acusar els populars de mentir quan expliquen que els immigrants no tenen les mateixes obligacions i Joan Herrera es va manifestar frontalment en contra d'una política que diu fomenta guetos als barris. La immigració és extraordinàriament positiva. Hi ha a Espanya més de 5 milions de persones treballant, visquent i portant el seu projecte de futur. Però nosaltres el que volem és que la immigració sigui amb tots els drets, però també amb tots els deures i amb totes les obligacions. No volem una immigració com alguns volen, només parlant en català. Volem una immigració que tingui els seus drets, però també les seves obligacions, que pagui els seus impostos i quan hi ha problemes de convivència, que es posin solucions per a aquests problemes de convivència. És que estem en situació de desigualtat dels de casa respecte al de fora. A on? A on? En quina ordre figura això? En quina llei? Vostè s'ho està inventant. La gent té drets en funció de si és més pobre o és menys pobre, no de si el color del color de la seva pell o l'origen del seu país on va néixer. Serà en funció de la seva condició social. I tenim una sort, que aquest país creu que no hem de segregar per motius de llengua. I això el que garantirà és que els barris catalanoparlants o castellanoparlants es coneixerà el català i es coneixerà el castellà, de fet es coneix. I ara el repte és no segregar en funció de l'origen. I per tant, que els alumnes que són immigrants vagin a pública i a concertada i que totes que compleixin una funció pública, el que facin és evitar els guetos i evitar la segregació. La dirigent dels populars catalans ha acusat Montilla de fer demagogia amb aquests temes perquè veu que perd la Generalitat. El debat entre els sis candidats va tenir un moment bilingüe. En parlar de llengua i d'educació, el cap de llista de Ciutadans, Albert Rivera, i la del Partit Popular, Alicia Sánchez Camacho, van decidir utilitzar el castellà per reclamar la convivència dels dos idiomes, tant en l'administració com a l'escola. Los que hablamos en castellano en la televisión, en el colegio, en el parlamento, parece que no somos cultura catalana, no formamos parte de Cataluña, pues se equivocan con esa política. Yo decía antes lo del señor Montilla. No seamos hipócritas. Si a algunos les gusta el modelo trilingüe para las escuelas de sus hijos, ¿por qué no puede uno gratuitamente tenerlo? ¿Por qué excluimos a una parte de la sociedad catalana de esto? Castellano no es una lengua de fuera. Castellano es una lengua común de todos los catalanes y de todos los españoles. Y la riqueza cultural de Cataluña empieza por nuestra lengua propia y una política lingüística que incentive nuestra lengua propia, pero también por la defensa de nuestra lengua común.
La resta de candidats els van recriminar de voler crear un model de segregació a l'escola que divideix els alumnes en dues comunitats lingüístiques.